Hola, sóc el Miquel. Aquest és el meu amic Roger. Aquest matí anem a fer un volt bicicleta. Miquel, recorda't que tenim de posar el casc. Ara, ja que estem a punt, som-hi. Quin bon dia que fa. És fantàstic anar amb bicicleta. Mira quins cavalls que el bonic. Aquí també hi ha xais. Uf, ja estic una mica cansat. Reposem una mica. Mentre el Miquel i el Roger anaven en bicicleta, el senyor Albert estava a la barraca. Estava amb el seu gos. Ros. Au, au, au. Em sembla que hi ha un préssec madur. Ros, vine, anem a collir-los. Els préssecs els posarem al cistell. Aquest ja està madur, ja el podem recollir. Per agafar els préssecs de l'aire, faltarà l'escala. Posaré l'escala recolzada a l'arbre per agafar els préssecs de dalt de tot. Au, au, au! Au, au, au! Au, au! Oh, m'ha caigut l'escala. Com ho faré per baixar? Au, au, au! Au, au, au! Au, au! Ves a buscar algú que m'ajudi. Au, au! Au, au, au! Au, au! Aquest gos ens crida molt, però no sembla enfadat. Au, au, au! Au, au, au! Au, au! Per què diu cridar així? Sembla que vulgui que ens seguim. Anem-hi! Mira, Roger! Mira aquest senyor, li ha caigut l'escala i no el puc baixar. Ei, nois, veniu a ajudar-la, sisplau. No es preocupi, ara posem l'escala bé que es pugui baixar. Vagi amb compte, a poc, perquè no caigui. Moltes gràcies, nens. Sense la vostra ajuda no he pogut baixar de l'arbre. M'he espantat una mica quan m'ha caigut l'escala. Poneu el préssec, d'aquí una estona vindrà d'agost. Us el poso aquí, a la cistella de la bicicleta. Gràcies! Moltes gràcies a vosaltres. Adeu, que us ho passeu bé. Adeu, senyor Albert!